Hola, soc Alicia Álvarez, soc de Palafolls i soc militant de Convergència. Em dic Josefina Artigas Capellades, soc de Martorell, soc economista i ara m'he fet de Convergència. Hola, em dic Albert Llorenç, soc de Sant Feliu de Codines i soc militant de Convergència Democràtica de Catalunya. Avui hem fet una d'aquelles jornades que són d'aquelles que realment fan goig, no? I que les fem de tant en tant, que és reunir a tota una sèrie de persones de diferents àmbits territorials que s'han fet militants de Convergència durant aquests darrers temps. I aleshores fem allò que en diem un acte de benvinguda, no? Els expliquem una mica què és el partit, els expliquem la finalitat, els donem les gràcies, òbviament, per haver fet aquest pas endavant i, a més per ajudar-nos en un moment com aquest. Bé, avui n'hem tingut molts del que en diem la regió 1, per tant, doncs, tot el territori, diguem-ne, del Maresme, del Vallès, el Vallès Oriental, el Vallès Occidental, altres comarques, doncs, mateix Baix Llobregat, etc. No? I aquí tenim alguns d'aquests nous militants, concretament l'Alicia, de Palafolls. Hola. Hola, què tal? La Josu, Jusa, no Josu, sinó Jusa, de fet Josefina, però Jusa, Jusa de Martorell, i després l'Albert de Sant Feliu de Codines, de Sant Feliu de Codines. M'agradaria que m'expliquéssiu una mica el motiu pel qual us heu afegit en aquest projecte nostre. Mira, sempre estàs a casa, anaves veient com anava el país, sempre ja tens unes idees concebudes i tal, no? I els darrers aconteixements, els últims anys, el que ha anat passant amb Convergència a nivell Catalunya, ja et feien moure alguna cosa. En el meu cas concret, a més, a Sant Feliu de Codines, vaig dir, he de fer alguna cosa. Es va renovar el partit i vam dir, anem a fer un equip nou, anem a fer un equip jove, anem a fer alguna cosa per Sant Feliu i de passada ja aprofitant a veure si ajudem a moure alguna cosa, a anar a remoure més gent, perquè és que no, el que passa a Catalunya tampoc. El país porta una línia que no us convenç del tot. No. Llavors et remou algú dintre i fa allò que et moguis, que treguis temps d'on no el tens i que t'impliquis en coses i mira, a veure si podem fer alguna cosa. En canvi a Martorell vam tenir un èxit aclaparador. D'aquí ve això. Jo m'hi vaig posar per tirar endavant el que una mica els amics em deien, home, no es pot dir només les coses i no posar-t'hi, per què no t'hi poses? En aquell moment jo me'n recordo la campanya Martorell deia, jo de moment només puc fer alguna cosa a nivell de Martorell, a nivell de Catalunya qui sap. Bueno, estem aquí, ara ens hi posem, a veure què podem fer, no? A nivell personal també és perquè el meu fill ja té 16 anys, tinc un despatx personal que gràcies a Déu ja funciona, i llavors pots posar un gra de sorra, puc fer una miqueta més per Catalunya i toca ara, no? Doncs jo us ho agraeixo moltíssim. I l'Alicia, Palafolls? Sempre he sigut a Convergència tota la vida i no era el moment adient perquè, els problemes personals, els nens són petits i sempre a casa veies coses i te s'encén la sang. I un dia el meu home estava veient la tele i em diu, escolta Alicia, per què no te fas d'una vegada militant? És que sempre estàs igual. I me va donar el recolzament de fer-ho, no? Hi ha un equip meravellós i tota la gent que hi ha allà... Per cert, estic compromès a anar a Palafolls des de fa temps, des de fa temps, i ho he incomplert. Vaja, ho he incomplert, no perquè no s'ha produït l'ocasió. A Sant Feliu també m'hi he compromès. Jo compleixo amb aquestes coses, És un moment difícil per Catalunya, estem veient el que està passant i ha arribat un moment que hem dit prou. La il·lusió que tenim, jo penso que és important tenir-la, i a Martorell l'hem recuperada. Jo hauré d'agafar exemple de Martorell, perquè allà heu guanyat per majoria, però per una majoria de... Hem arrasat. I mira, hem tingut la sort que a més m'has donat el carnet 63.000, Bueno, que ja m'han dit, faràs propaganda a la Martorell. Això és una fita, 63.000, el carnet 63.000 de Convergència. Bé, ja ho veieu, es tracta de bona gent, d'aquella que s'estima el país, que s'estima en Catalunya, que veuen que tot això en aquest moment no acaba d'anar prou bé, que aquell orgull de catalanitat, de sentir-se catalans, com podíem poc o molt presumir, això s'ha anat esllenguint una mica i del que es tracta és que la gent i el país recuperin el tremp total, i la il·lusió i la confiança en què ens en podem sortir i a més ens en podem sortir bé. Ningú té la vareta màgica, nosaltres tampoc, i per tant ho diem amb tota la modèstia i amb tota la humilitat possible, però també amb tota la convicció i tota la fermesa de que si molta gent ens ajuda, i aquí jo us agraeixo molt, que hagueu donat també aquest pas endavant de compromís total, per entendre'ns. Si molta gent ens ajuda, jo estic segur que no només li donarem la volta, sinó que li donarem al país, en el conjunt de Catalunya i dels catalans, aquest aire nou que segurament molta gent està esperant i fins i tot està exigint.